L'amnistia el que significa és que d'alguna manera se perdonen no només la pena, que seria l'indult, sinó que se perdona també el delicte. No significa que aquests fets o aquesta classe de fets quedi de forma genèrica desincriminada, despenalitzada, sinó que se refereix en els fets comesos en un context determinat i en un lapse de temps acotat. La Constitució ni contempla ni prohibeix l'amnistia. La clau pel seu encaix és no vulnerar el principi d'igualtat i per això, diuen els experts, és crucial justificar-la. El gran debat està en el fet de si una llei d'amnistia pot ser contrària al principi d'igualtat. És molt important perquè l'amnistia pugui ser constitucional, justificar molt bé en què se fonamenta. En el preàmbul de la Constitució s'erigeix com a objectiu garantir la convivència democràtica i aquest en pot ser un. O, per exemple, superar el conflicte polític que en el seu moment se va judicialitzar i retornar-ho en el terreny de la política a través d'aquesta tabula rasa. Els experts asseguren que presumiblement serà el Tribunal Constitucional qui determini si la llei d'amnistia s'ajusta a la Constitució. Diuen, però, que diferents països europeus han aprovat lleis d'amnistia tot i no tenir-la reconeguda a les seves constitucions. Seria absurd que l'estat espanyol renunciés a aquesta possibilitat d'amnistiar que tenen tots els països del nostre entorn, tinguin reconeguda o no explícitament aquesta possibilitat a la seva Constitució. La tenen reconeguda França o Itàlia, però no la té reconeguda Alemanya. I tots són països que han exercit en qualque moment, que han aprovat lleis d'amnistia. L'element en el qual hauríem de posar també el focus. No només amnistia com un preu que s'ha hagut de pagar o que se pagarà per la investidura, sinó sobretot com un element que pugui millorar la relació entre l'Estat i Catalunya.